El Parc dels Gronxadors de Vilada va acollir dissabte la Fira del Tastet i del Bolet. A diferència d'altres edicions, enguany sí hi va haver força bolets gràcies a una temporada que ha començat francament bé, amb abundor de bolets i molta varietat d'espècies. Al matí, la fira va concentrar el gruix de les activitats amb espectacle infantil, gran dictat i cercavila amb els gegants de Vilada. A la tarda, el protagonisme va ser per cuiners i cuineres del poble, en la 29a edició del concurs gastronòmic. Com sempre, els plats s'havien de preparar al recinte firal sota l'atenta mirada del jurat. Enguany, 12 persones van participar de l'esdeveniment. Un cop acabat el temps de preparació, el jurat va començar a valorar les propostes. Es puntuava la presentació, la cocció, que els ingredients mantinguessin viu el gust del bolet i la textura de la recepta. En joc, 3 categories. Millor plat de carn, millor proposta en peix i la preparació més original. I premis de 120 euros pels primers classificats de les 3 categories i 60 euros pels segons de la primera i segona categories de carn i peix, respectivament. La guanyadora en la categoria de carn va ser la recepta de conill amb bolets de la Teresa Pujol. En segona posició va quedar la cua de bou de la Mari Rueta. Pel que fa a la categoria de peix, el guanyador per segon any consecutiu va ser Melito Marmi, pel seu plat de calamarsets amb gambes i bolets. El segon premi va ser per l'Andrea i els seus calamarsets farcits. Finalment, la categoria de recepta original, la guanyadora va ser Maria Rosa Boatella amb una albergínia de bolets. Al final, tots els concursants van fer-se una fotografia de record amb el jurat. A continuació, l'alcalde de Vilada va lliurar el premi 15 bolets a l'Associació de Micropobles de Catalunya. El premi reconeix accions i personalitats valentes que contribueixen al desenvolupament i visualització del territori. El president de l'Associació de Micropobles i alcalde de Riner, Joan Solà, va agrair el guardó i va reclamar més veu pels municipis de menys de 1.000 habitants. Ocupem el 51% del territori. Més de la meitat del país és micropobles, municipis de fins a 1.000 habitants. Més de la meitat dels municipis del país són micropobles, municipis de fins a 1.000 habitants. I la pregunta que ara que faig i que crec que reflexa molt bé la realitat és de dir, quin percentatge de població diríeu que som? Ah, algú s'hauria d'atrevir. 5%. Bé, l'alcalde és optimista, o sigui, el 5%, 2,5. O sigui, el 2,5% de població són municipis de fins a 1.000 habitants, la resta, doncs, està en aquesta altra part de població. Uns 280.000 habitants per una banda, per vora els 8 milions de l'altra. I l'Associació de Micropobles el que fem és dir, si no som capaços de sumar aquests municipis, que tots tenim les mateixes problemàtiques però que a nivell de població són molt pocs, ja serà difícil que se'ns escoltin les nostres reivindicacions anant tots a la una, com per no anar-hi, no? I de dir, és el que anem reivindicant des de fa temps. A continuació va venir un dels plats forts de la festa, la Diada Castellera. Els castellers de Berga tornaven a plaça al Berguedà després d'una gran actuació al concurs de Tarragona el dia 5. Els blaus van descarregar un 3 de 7 a la primera ronda, un 4 de 7 a la segona i un 2 de 6 a la tercera, confirmant el gran moment de la colla. Acompanyant els de Berga, els Guillats de la Selva, de Taronja i els castellers de Santpedor, de Groc, també van completar una molt bona actuació. La Fira del Bolet de Vilada va acabar a la nit de dissabte-diumenge amb el concert en directe dels Band Wise.